falta d'uns pocs dies, els treballadors de l'abocador de Canaputxes segueixen decidits a anar a la vaga indefinida. A partir del pròxim dilluns, avui el Consell s'ha reunit amb ells per intentar consensuar els serveis mínims i divendres hi haurà una nova reunió, la cinquena, en el TAMIP. Els treballadors reclamen una millora salarial que a l'empresa li suposaria una despesa total de 2.000 euros cada mes. PP i Ciutadans segueixen sense tancar el pacte de govern que permetria en Vicent Marí presidir la màxima institució insular. Diuen des de Ciutadans que PSOE els ha oferit més quota de poder que el PP, amb tres consellers no electes. Asseguren també que el programa és més important que les cadires i que les negociacions amb el PP van per el bon camí. Hola, bona nit. Sant Joan, Antoni Marí Carraca, ja ha conformat el seu equip de govern, format per nou regidors, i ell mateix. En el seu sisè mandat l'acompanyarà com a primer tinent d'alcalde en Andrés Roig, que també s'encarregarà d'obres i de medi ambient. L'exsenador Santi Marí serà segon tinent d'alcalde i gestionarà cultura, patrimoni, educació i esports. Tres persones han estat detingudes a Eivissa acusades d'introduir 500 bombones de gas del riure. La policia ha interceptat escarregament a un aparcament públic de Vila, oculta dos vehicles de lloguer, una furgoneta i un turisme. Els acusats han passat a disposició judicial. I els turistes ja són aquí i ja fa dies. Avui hem sortit a parlar amb ells i els hem preguntat què n'opinen de les pitiuses, que els agrada més, que no els convenç i si tornarien a venir. Festa al mig del mar, durant 5 hores. L'ambient este de fiesta y demás no es que me guste mucho. No, me gusta que yo encuentro todos italianos. Falten només 5 dies i els treballadors de l'abocador d'Eivissa mantenen la seva amenaça de vaga indefinida a partir de dilluns. La plantilla exigeix una millora salarial per arribar als 900 euros de sou mínim. Són 2.000 euros mensuals en total, que evitarien una vaga que, diu el Consell, a Eivissa no es pot permetre. Tal com estan les coses, ara mateix dilluns els treballadors de l'abocador de Canaputxa aniran a la vaga indefinida. De moment, patronal i sindicat s'han reunit 4 voltes i el principal problema continua sent el salari. La majoria de la plantilla està per sota dels 900 euros mensuals i volen arribar al salari mínim. Una vaga en joc per un total de 2.000 euros mensuals. Estamos hablando de 19 trabajadores, de que el resultado, el total, a lo mejor serían unos 2.000 euros para toda la plantilla y que no merece la pena ir a una huelga, la empresa no le merece, tampoc ni a los ciudadanos. Divendres hi ha una nova reunió al TAMIP i el Consell d'Eivissa, que actua d'intermediari, espera que la sang no arribi al riu, però per si de cas, demà farà pública la seva proposta de serveis mínims. En una reunió avui amb les dues parts, que ha durat més de 4 hores, han intentat consensuar-los sense èxit. El Consell vol que treballin almenys 4 dels 19 treballadors que hi ha a l'abocador i que facin el 100% del seu horari. La prioritat, assegura el Consell, és la seguretat, i una vaga a l'abocador pot generar situacions de perill i d'insalubritat. Divendres tenim prevista una nova reunió on està a mi per les 9:30 i espero que divendres tinguem fumata blanca i estigui tot tancat. La de l'abocador no és l'única amenaça de vaga que hi ha ara mateix a l'illa. També a Sant Antoni els treballadors han convocat aturades a partir del 29 de juliol si l'empresa no millora el seu conveni col·lectiu. En el Consell d'Eivissa, els diferents partits tenen encara 16 dies per tancar el seu pacte de govern. Des de Ciutadans diuen que les negociacions amb el Partit Popular estan molt avançades, però que encara no s'ha tancat un acord i que la decisió no està encara presa. De fet, el conseller electe Javier Torres explica que els socialistes els han oferit més seients en el Consell Executiu que el PP. Els tres consellers no electes, una oferta més generosa que s'ha despopulat, que de moment parlen de cedir alguna vicepresidència. Diu Ciutadans que les cadires no ho són tot, però segueixen sense tancar la porta a un possible pacte amb el PSOE. De debats i no ho estic A Palma segueixen les negociacions entre socialistes i Podem per conformar govern a l'espera de la decisió que prengui Més per Mallorca. Aquí els socialistes han oferit 2 conselleries de les 3 que demanaven. Si Més per Mallorca decideix finalment no sumar-se a l'executiu, el socialista Vicenç Tomàs es convertirà demà en nou president del Parlament Balear. Recordem que demà dijous, dia 20 de juny, està previst que es celebri la sessió constitutiva de la cambra autonòmica.
I Sant Joan ja té nou equip de govern amb Antoni Marí Carraca com a alcalde del municipi per sisena volta consecutiva. L'acompanyaran Andrés Roig, en Santi Marí i Natània Marí com a primer, segon i tercer tinent d'alcalde, respectivament. Antoni Marí Carraca, alcalde de Sant Joan per sisena legislatura consecutiva, ha presentat aquest matí el seu nou equip de govern. L'acompanyaran Andrés Roig com primer tinent d'alcaldia i regidor de Vies, Obres i Medi Ambient, Santi Marí com segon tinent d'alcaldia i regidor de Cultura, Educació i Esports, així com Tània Marí, tercera tinent d'alcaldia i regidora de Transport, Platges i Turisme i la resta de regidors. Catalina Serra és la regidora de grups folclòrics, Sanitat i Benestar Social, Juan Antonio Alfaro, regidor de Casa, Noves Tecnologies i Telecomunicacions, Vicente Torres, regidor de Festes Patronals, Comerç, Indústria i Artesania, José Colomar, regidor d'Agricultura, Economia i Hisenda, Catalina Torres, regidora d'Igualtat i Participació Ciutadana i Lídia Marí, regidora d'Espais Públics, Jardins, Parcs i Centres Socials. Esport de Vila continua sent escenari de vessaments d'aigües fecals i de molta pudor en plena temporada alta. El darrer es passat dissabte sense que s'hagués produït cap tempesta que justifiqués la sortida d'aigües negres. Un problema que preocupa els veïns i comerciants de la zona i que perjudica la imatge dels seus negocis en plena temporada turística. Veïns i comerciants del port d'Eivissa preocupats pel darrer vessament de fecals que es va produir el passat dissabte, després que hi hagués una fallada elèctrica amb el bombejament de les canonades, segons ha informat Abacua. Es queixen, però, per les olors que han de patir a diari en plena temporada alta. Casi todos los días hay un horario que hay un olor que es terrible. Lo que es increíble que unas obras que han durado 2 años, que s'han fet dipòsits de no sé què s'han fet, i que ara cauen 4 gotes i m'ho surt tot a l'esport. És mentida que en la reforma que han fet que no s'ha pogut arreglar encara. Els comerciants del port d'Eivissa i la Marina es veuen obligats a tapar les sortides del clavegueram per evitar les males olors. L'hem de tenir tapat i tot perquè fa unes oloretes molt bones. Tratamos de taparlo con lo que sea, pero es difícil a veces, es muy difícil. Aunque se tapen, el olor igualmente se siente. I els clients pregunten. La gente se empieza a preguntar, la gente que está tomando algo, se empieza a preguntar d'on viene este olor tan fuerte. Alguns sí, es queden una miqueta espantats. Claro que pregunten. I què passa, i què passa? Gent d'Europa que ve aquí es pensa que això és el tercer món. Bueno, els clients quan passen per aquí fan cara així com això que és. Bueno, que és el... Nada, no se le puede mentir. És el segon vessament de fecals que es produeix en l'últim mes, tot i que en aquesta darrera ocasió no s'ha produït cap tempesta que justifiqui la sortida d'aigües negres. Foment de Turisme ha expressat el seu malestar per l'aparició de posidònies a les platges del municipi de Vila. Des d'aquesta associació exigeixen que l'Ajuntament retiri les restes d'aquesta planta ben aviat, ja que consideren que el turisme de qualitat no la tolera. Amb un to irònic, des de Foment de Turisme es pregunten si és així com el consistori de Vila vol sorprendre'n els seus visitants. Qualifiquen la posidònia d'alga i diuen que la seva acumulació a la platja atorga una aparença descuidada, inaccessible i fètida. Des de Foment de Turisme diuen que els altres municipis mantenen les platges perfectament i afegeixen que si l'Ajuntament de Vila no té sous, podria demanar que el cost de la neteja de les platges es pagués amb secotaxa. I Sant Josep està asfaltant l'avinguda de Sant Agustí, un tram que va des de la rotonda de l'Hotel Bergantín fins al municipi de Sant Antoni. El consistori Josepí ha explicat que les obres són urgents per arreglar la via, però ha provocat les queixes d'alguns residents que diuen que hi ha embussos a les hores punta del dia. Malgrat tot, com podran comprovar les següents imatges, avui al migdia l'embús era inexistent. L'Ajuntament de Sant Josep està asfaltant l'avinguda de Sant Agustí, un tram que va des de la rotonda de l'Hotel Bergantín fins al municipi de Sant Antoni. Unes obres que el consistori Josepí ha qualificat com de caràcter urgent i que comencen ara perquè han estat adjudicades el mes passat. Alguns residents, però, critiquen que aquestes obres generen problemes de circulació. Segons expliquen, a primera hora del matí, al migdia i passat el migdia, es produirien embussos a la via, en alguns casos de més de mitja hora. No obstant això, com poden comprovar les imatges, avui al migdia els cotxes circulaven amb fluïdesa.
Més coses. Transmediterrània comptarà aquest estiu amb un total d'1.100.000 places per als passatgers de les rutes que connecten les illes amb la península i amb 200.000 places per trajectes entre illes. Una de les principals novetats és la incorporació del Fast Ferry Ciutat de Ceuta, que connectarà Gandia, Palma i Eivissa en dos hores i mitja, i Eivissa amb Palma en 2 hores i quart. A més d'aquesta línia d'alta velocitat, s'ampliarà el nombre de viatges que connecten la Pitiusa Major amb Barcelona i amb València. Aquestes ampliacions estaran en funcionament fins al 15 de setembre. A punt de començar oficialment l'estiu en el calendari, el turisme massiu ja forma part del dia a dia de les Pitiuses. Tot i no arribar en els pics de juliol i agost, aquest mes de juny ja pot servir per fer una anàlisi del tipus de turista que ens visita, quines són les seves inquietuds i què és allò que més i que menys els agrada de les nostres illes. Avui, en el carrer, ho hem comprovat. Eivissa i Formentera agraden als turistes. A la major de les Pitiuses, molts joves arriben a aquestes alçades de l'any per celebrar el fi d'una etapa. Hem acabat la selectivitat, som un grup molt gran i estem tots aquí, fem el plan que fem, doncs ens ho acabem passant molt bé. D'ahir que vam anar a Ushuaia a veure Dimitris Vega i Los Frequency. Una festa al mig del mar, durant 5 hores. És el lloc top de farra, de festa i pues, Eivissa. I clar, allò que més els complau a elles sol ser el que menys a la resta. El turismo que hay muchísimo. L'ambiente este de fiesta y demás no es que me guste mucho. Perquè més enllà de la festa... Las playas, el agua y el atardecer que vimos ayer también en Esvedra, chulísimo. Las playas, especialmente las del norte, porque se ve más la sierra, están menos pobladas y tienen mucha calidad. A Formentera el perfil es más familiar y mayoritariamente italià. Tothom lloa la tranquil·litat de l'illa. Sempre molto bella, molto naturale. La isla me gusta mucho. Love the beaches, love the town. Tranquilità, vacanza. Me gusta la playa, me gusta el local, por la noche, está muy bonita. I tot i que alguns troben difícil trobar pegues... No es una cosa negativa. No, no c'è niente, nada. El transport o la falta d'opcions per als més petits són algunes que s'hi han comentat. No me gusta que yo encuentro todos italianos. Qualcosa per i bambini. The buses comes late, or we spend a lot of time waiting for buses. Els preus són per molts d'ells també un factor negatiu que tot i això val la pena per passar uns dies a casa nostra. Els municipis d'Eivissa busquen la seva bandera verda de reconeixement ambiental. Més de 900 establiments de tota l'illa participaran en aquesta iniciativa que ha presentat avui Ecovidrio en col·laboració amb el Consell d'Eivissa. L'objectiu és augmentar la recollida selectiva d'envasos de vidre durant els mesos d'estiu, així com fomentar la participació del sector hostaler. Tots els municipis que milloren les seves pròpies marques obtindran un reconeixement, però només obtindrà la bandera verda els més compromès de 5. Els criteris que es tindran en compte seran el nombre d'hostalers participants, la col·laboració de l'Ajuntament amb campanyes de comunicació i mobilització i les tones d'envasos recollides. Lo que tratamos es a todos los hosteleros, facilitarles los medios para el reciclado de vidrio y a su vez crear un plan de incentivos en el que los hosteleros pues puedan llegar a ganar diversos premios e incluso una masterclass con un cocinero de renombre como es Quique da Costa. Canviem de qüestió perquè 3 persones han estat detingudes a Eivissa acusades d'introduir 500 bombones d'un litre cadascuna desconegut com a gas del riure. Els acusats havien portat des d'Holanda una quantitat d'òxid nitrós equivalent a unes 50.000 dosis. La policia va interceptar el carregament a un aparcament públic de Vila, oculta una furgoneta i un turisme. Més tard, els agents varen escorcollar l'habitació de l'hotel on s'allotjaven i trobaren 2.500 globus i 500 adaptadors per extreure el gas de les bombones. Els detinguts ja han passat a disposició judicial per un delicte contra la salut pública. I un vehicle va botar foc mentre circulava en el quilòmetre 11 de la carretera de la Mola. Formentera, els ocupants han sortit per al seu propi peu del cotxe, però no han pogut fer res per sufocar l'incendi fins que, com veuen a les imatges, han arribat els bombers. L'incendi s'ha produït prop de les 9 de la nit d'ahir dimarts i el cotxe ha quedat totalment calcinat.
Educació crea 5 grups nous a les escoles d'Eivissa per atendre la demanda d'escolarització de la població. També s'augmentaran les ràtios a diversos col·legis i s'enviarà una aula prefabricada a Formentera. La Comissió d'Escolarització Supramunicipal ha acordat la creació de 5 grups nous a escoles de Santa Eulària, Sant Antoni, Sant Josep i Vila. També s'enviarà una aula modular a Sant Ferran, a Formentera, i s'augmentaran les ràtios amb la dotació d'un professor de suport a centres de 2 municipis. Per municipis, a Santa Eulària es creen 2 grups, un al Col·legi de Santa Eulària i un altre a Sant Carles. La ràtio, igual que a les escoles de Vila, serà de 22 alumnes per classe, com també en el grup que es crearà al Col·legi de Sant Antoni. Els centres educatius Cervantes i Vara de Rei mantenen una ràtio de 20 alumnes degut a la diversitat de procedència dels seus alumnes. Pel que fa a Sant Josep, es crearà un grup més al Col·legi de Can Guerxo, a Sant Jordi, mentre que a l'Urgell i Esvedrà augmentarà la ràtio a 25 alumnes per aula enviant a un professor de suport, cosa que també passarà a la zona de Jesús, Puigdenbaix i Solivera. Les 25 aules modulars repartides a les escoles de les Pitiuses es mantenen, 17 a Eivissa i 8 a Formentera, que el curs que ve comptarà amb una més per fer un desdoblament de 6è de primària a Sant Ferran. Des de la Delegació d'Educació diuen que quan estigui en marxa el nou col·legi es retiraran totes les aules modulars. Formentera ha organitzat per les pròximes setmanes una sèrie d'activitats culturals a Sant Francesc per commemorar el Dia Internacional de l'Orgull. Així, el dimecres 26 de juny es farà un cinefòrum sobre la pel·lícula basca 80 dies, que tracta l'homosexualitat entre la gent gran. I dijous 27, na Nora Albert presentarà el seu poemari Mots i brases. Finalment, el 2 de juliol, s'inaugurarà Cine La Fresca amb un drama sobre la transsexualitat titulat Transamèrica. Activitats que ens han de servir per reivindicar i protegir la diversitat de totes les persones, pues, tant a Formentera com Ferremó, perquè també sigui així a la resta del món. Reivindicació que de vegades sembla que no és necessària, però que malauradament i últimament hem vist notícies en el diari que ens fan pensar que realment hem de seguir reivindicant el dret que tenen totes les persones a la diversitat. I el Patronat Municipal de Música d'Eivissa celebra els seus 30 anys amb la representació del Màgic 2, el pròxim dissabte 29 en el recinte firal. Es tractarà d'un concert teatralitzat en el que hi participaran cosa de 80 músics de la banda de l'escola, orquestra i cor juvenil, que celebra també els seus 25 anys. L'espectacle començarà a les 9:30 de la nit. Les entrades estaran disponibles a partir d'aquest dijous a la web de l'Ajuntament de Vila i el seu preu serà de 5 euros. Vamos a crear algo que aquí en la isla, creo que yo llevo 8 años, no se ha hecho. Es un musical a gran escala con una orquesta sinfónica de aproximadamente 80 músicos. I a la Biblioteca de Can Missa s'imparteixen aproximadament cada 2 setmanes cursos dirigits en els més petits, organitzats per l'Associació de Pares d'Alumnes i per la pròpia biblioteca, que aquesta setmana ha tocat preparar magdalenes eivissenques. La Biblioteca de Can Misses es converteix per unes hores en una cuina improvisada on aprendre a preparar magdalenes eivissenques. Durant aquest curset de 3 hores, els joves cuiners han preparat aquestes postres tradicionals a base d'ametlla, sucre, ou i poc més. Amb aquests ingredients no és d'estranyar que sigui la segona vegada que s'imparteix el curs, gràcies a l'èxit que va tenir el passat. Aquest l'hem repetit, el vam fer la setmana passada, i ara enguany la gent va voler repetir i bueno, el tornem a fer. Els hi va agradar. Mans a l'obra i a batre ous, que se recompensa on mereix. Cada un s'emporta les seues i duren poc rato a casa. Aquest curs, que s'ha dut a terme gràcies a la col·laboració de la xarxa de biblioteques del Consell d'Eivissa i de la MIPA de Can Misses, no és el primer que es fa i, per lo que apareix, tampoc seràs darrer. No. Ministros Eivissa patrocina els esports.
La U d'Eivissa ha fitxat en Josep Cavaller. Aquest futbolista menorquí suma 10 temporades amb el Cornellà, equip amb el que va pujar de tercera divisió a segona B. És per això que, encara que no és un golejador, se'l considera un fitxatge important, tant per la seva experiència en equips de tercera divisió com per el seu carisma. En Cavaller ha firmat amb els blaus fins al final de la pròxima temporada, però amb opció d'allargar el contracte una campanya més. I la U d'Eivissa ha anunciat avui, a través d'un comunicat a la seva pàgina web, la renovació de Miguel Núñez. El futbolista amplia el seu contracte i queda vinculat en el club fins al 30 de juny de 2021. El futbolista, que s'ha incorporat en el conjunt eivissenc aquesta temporada, ha estat un dels fixos de sons a titular. Ha marcat 3 gols i ha disputat prop de 3.000 minuts. Des del club ha mostrat la seva satisfacció per el fet de comptar amb en Núñez com a mínim 2 temporades més. I una altra renovació que s'acaba d'anunciar ara mateix és la d'Àngel Rodado per 3 temporades més, fins a juny de l'any 22. El davanter ha marcat 9 gols aquesta temporada. Demà seguirem amb el cel amb 4 núvolets despistats i temperatures sense canvis. El vent serà del sud, fluix, i a la mà hi haurà força 3 o 4 i marejol. I passat demà seguirem amb el cel clar amb 4 núvolets decoratius i temperatures estables o en lleuger descens. El vent serà fluix i de sentit variable i a la mà força 3 o 4 i marejol. Un recull de 34 obres d'en Juan Uslé estan exposades en el Museu d'Art Contemporani d'Eivissa des del passat dia 7 de juny. Uslé és un dels artistes espanyols més reconeguts a nivell internacional. Segons ha explicat, a través de sa memòria i sa fotografia proposa una vocació de sa seva vida. Les obres de Juan Uslé es poden veure al Museu d'Art Contemporani d'Eivissa des del 7 de juny i es podran visitar fins a finals d'octubre. Uslé és un dels artistes espanyols més reconeguts a nivell internacional, encara que a ell no li interessa gaire la fama ni el reconeixement, sinó transmetre amb la seva pintura. Antes que transmitir, o por supuesto, es esa experiencia que yo tengo desde el deseo de aprender. O sea, para mí, pintar no solamente es tener una idea muy clara, muy fija, o muy capaz de ser formalizada a través de una iconografía muy denotativa y muy única y clara, sinó tenir una experiència i aprendre. L'exposició és un recull de 34 obres de l'artista que viu i treballa a cavall entre Espanya i Nova York des de 1987. La seva pintura s'emmarca en el que s'anomena l'abstracció lírica, posterior al minimalisme. Supera els límits de l'il·lusionisme i el metafòric per fer una representació sintètica i substancial de la realitat. Res més, fins aquí hem arribat. Ja saben que poden seguir informats a través de periodicodivisa.es. Que passin una molt bona nit. Fins demà. Time.